Mary Barton d'Elizabeth Gaskell, adaptat per Helena Rovira a l'editorial Palimpsest. Capítol 6. Pobresa i mort. En John Barton va pensar que els Carson no lamentarien molt la pèrdua de la fàbrica. I així fou. Estaven ben assegurats, la maquinària era vella i sobretot el mercat estava molt fluix. Així doncs, aquesta era una excel·lent oportunitat per realitzar algunes millores mitjançant els diners de l'assegurança. No hi havia pressa per tornar a la feina. A més, així el senyor Carson tindria més temps lliure. Va prometre a la seva esposa i a les seves filles agradables excursions i es va reservar el plaer de menjar-se pausadament l'esmorzar mentre llegia el diari. Però aquesta estampa tenia una altra cara. Hi havia cases en què faltava feina i ningú no els en donava. Les setmanes passaven, hi havia massa atur i massa pocs diners per pagar el pa dels nens, que cridaven amb impaciència que el sofriment desperta en les criatures. No hi havia esmorzar per allargar. De fet, molts diners que s'haurien hagut de gastar en farina de civada i patates s'invertien en opi per calmar els petits i fer-los oblidar. Va arribar una freda i crua primavera i més fàbriques van reduir la jornada, van acomiadar gent i finalment van tancar. A en Barton li faltava feina. El senyor Wilson evidentment no en tenia, ja que l'havia perduda en cremar-se la fàbrica. Tot i amb això, el seu fill Jem treballava amb uns enginyers i guanyava prou diners per mantenir la família. Però al senyor Wilson li pesava estar en deute amb el seu fill. Se sentia desanimat i deprimit. Una tarda el senyor Wilson va trucar quasi sense alè a casa dels Barton i va dir al seu amic: «Tens diners, Barton?» «No, per què els vols?» «Coneixes en Ben Davenport, que treballava a la fàbrica d'en Carson? Està malalt de febre i a casa seva no hi ha ni una patata». «No tinc diners», va dir en Barton. En Wilson el va mirar entristit. Aleshores en Barton es va alçar, va agafar el que havia sobrat del dinar i estava destinat a ser el sopar, ho va embolicar amb un mocador i va dir: «Vinga, anem-hi». Pel camí en Wilson va explicar que en Davenport era un bon home, que els seus fills eren massa petits per treballar i que s'havia hagut de mudar a un petit soterrani del carrer Berry. Quan van arribar ho van trobar tot molt fosc. Els cristalls de les finestres estaven trencats i els havien tapat amb draps. L'olor que es respirava era tan fètida que els dos homes quasi es van desmaiar. El foc estava apagat. L'esposa estava asseguda al costat del seu marit, plorant en la fosca solitud. El menjar que en Barton havia portat es va acabar en un instant. Davant de tant l'escena, en Barton va dir al seu amic: «Espera aquí, torno en mitja hora». Va córrer a casa seva i va agafar el poc menjar que els quedava. La Mary menjava a casa de la senyoreta Simmons, així que el seu menjar estava assegurat. Després va agafar el seu millor abric, un mocador de seda, les seves joies i les pertinències més valuoses i ho va empenyorar tot per 5 xílings. Va comprar carn, pa, espelmes i carbó. Els ulls d'en Wilson es van omplir de llàgrimes quan va veure en Barton entrar amb totes les compres. Ho va entendre tot i va desitjar tenir treball per poder ajudar ell també d'aquella manera, sense haver de pensar que feia servir els diners del seu fill. La febre, com sol passar a Manchester, era pútrida, de tipus tifoide, ocasionada per les males condicions de vida. Era molt virulenta i també molt infecciosa. Els dos homes van encendre el foc i això va semblar que purificava l'aire de l'estança. «Et diré què farem», va parlar en Wilson. «A casa meva amb la meva dona m'emportaré els dos majors, que s'estan barallant tota l'estona, i després tornaré». Així doncs, en Barton es va quedar sol amb un menut ploraner, una dona quasi morta i el malalt. Va portar la dona al costat del foc i la va escalfar una mica. Després es va ocupar del marit. Al cap d'una estona va tornar en Wilson i ambdós van acordar passar la nit amb la desesperada parella. L'endemà anirien a demanar un ordre d'ingrés a l'hospital, però fins aleshores l'única ajuda possible havia de venir del farmacèutic. Així que en Barton, com que era ell qui tenia els diners, va anar a buscar un farmacèutic al carrer Londres. Un cop allà, va notar el contrast entre les ben il·luminades botigues i el fosc i melancòlic soterrani, i va lamentar que tal contrast existís. Va pensar que tots els qui passejaven per aquell carrer semblaven contents i es va enutjar contra ells.
El farmacèutic va concloure que es tractava de febre tifoide i va procedir a preparar una botella de medicina que potser podria parar un suau refredat, però que era incapaç, ni per un instant, d'erradicar la febre del pobre home de qui calia tenir cura. L'endemà, quan van suposar que el senyor Carson estaria despert, en Wilson va anar a casa seva a demanar l'ordre d'ingrés a l'hospital i en Barton es va quedar amb el malalt. En Wilson va haver de caminar un parell de milles, ja que la casa dels Carson es trobava quasi en el camp. Era una bona casa, plena d'habitacions decorades amb bellesa i elegància. Va entrar per la porta de la cuina, on els servents semblaven molt enfeinats preparant l'esmorzar. Amb amabilitat, però també amb presses, li van dir que passés i que aviat informarien de la seva presència al senyor Carson. La cuinera preparava filets a la planxa i la seva ajudant torrava el pa i bullia els ous. El cafè fumejava sobre el foc i tot just es prenia un olor tan apetible que en Wilson va començar a anhelar alguna mena de vianda per trencar el dejuni que sofria des del dia anterior. Si els servents ho haguessin sabut, li haurien donat de bon grat carn i pa en abundància, però quan un mateix no passa gana, s'oblida que és possible que altres en passin. Mentre ho preparaven tot, van començar a murmurar sobre els seus amos, concretament sobre el fet que les filles havien estat fora fins més de les 2, i com la senyora deia una altra vegada que tenia mal de cap i que prendria l'esmorzar a l'habitació, amb el cafè ben ple de crema i el panet ben untat de mantega. Mentrestant, en la luxosa biblioteca, en una àmplia taula, estaven els Carson, pare i fill, esperant l'esmorzar. El pare era un home d'aspecte agradable i el seu fill era admirablement atractiu i ho sabia. Les germanes estaven orgulloses d'ell, els pares ho estaven també, i com que no podia anar contra el judici de tots, ell mateix se sentia ben pagat de ser qui era. La porta es va obrir i va entrar saltant l'Amy, la dolça petita de la casa, una preciosa noia de 16 anys, massa jove per acudir a les festes socials, cosa que alegrava el seu pare, que d'aquesta manera gaudia de les seves bromes, les seves melodies i altres jocs que omplien la seva solitud. Només entrar, l'Amy es va queixar que el seu germà Harley no l'estimava tant com el seu pare, a la qual cosa va respondre a l'acusat. «Com? Que no et vaig comprar aquella colònia de Portugal que volies?» «Ai, dolç Harley», va respondre ella, «ets quasi tan bo com el pare. Però saps que vas oblidar-te de preguntar a Bigland per aquella rosa nova que té?» «No, Amy, no ho vaig oblidar. Li ho vaig preguntar i pot donar-me'n una. Però saps, noiet extravagant, que una rosa petita val mitja guinea?» «No importa, el pare me la comprarà. Oi que sí, papà estimat? Ell sap que la seva filleta no pot viure sense flors i perfums». El senyor Carson va intentar negar el regal a la seva estimada filleta, però ella el va pressionar fins a aconseguir el seu consentiment. Aleshores, un servent va entrar a la sala i va anunciar que un empleat volia veure el senyor. L'Amy va marxar i el senyor Carson va fer passar en Wilson, que li va dir: «Per favor, senyor, en Davenport té febre i he vingut a demanar un ordre d'ingrés per a ell». «Davenport? Qui és aquest?» «Ha treballat a la fàbrica uns 3 anys, senyor». «Pot ser. No pretenc recordar el nom de tots els meus treballadors. Ara mateix crec que no em queden ordres d'ingrés, però puc donar-te'n una d'ambulatori». Mentrestant, el jove Carson havia acabat la revista que estava fullejant i va començar a escoltar el que deien. Va acabar d'esmorzar, es va aixecar, va treure 5 shillings de la butxaca i en passar pel costat els va donar en Wilson dient: «Per al pobre home». Va pujar ràpidament al seu cavall i se'n va anar. Estava ansiós per arribar a temps d'aconseguir una mirada i un somriure de l'adorable Mary Marton, de camí a la botiga de la senyoreta Simmons. En Wilson va deixar la casa sense saber si estar alegre o entristit. Tots li havien parlat amb amabilitat i, a més, la cuinera, en tenir temps per pensar, havia notat la seva pal·lidesa i li havia preparat carn i pa. Així doncs, quan va arribar al carrer Berry, estava convençut de portar bones notícies i se sentia quasi eufòric. Però tots aquests sentiments van desaparèixer en entrar al soterrani i veure en Barton i la senyora Davenport, encorbats sobre el llit del malalt, amb aspecte atemorit i trist. Havia perdut el color i semblava que ja no podia ni parlar. Al final, amb una convulsió, va aconseguir ajuntar les mans i dir una petita oració.
La seva esposa li va demanar unes paraules d'ànim per a ella, però ell només va poder moure les mans a les palpentes pel llit. Els altres van entendre què volia i van guiar les seves mans cap al cap de l'esposa, inclinada sobre el llit. Les va deixar allà amb una dèbil expressió de tendresa i després el seu rostre es va anar endolcint fins que la seva ànima va partir cap a Déu. Poc després es va sentir un cop de porta i en Barton va anar a obrir. Era la Mary, a qui una veïna havia informat d'on podia trobar el seu pare. Venia a saludar-lo abans d'anar a la feina. Ell li va demanar que intentés consolar la vídua. La Mary es va agenollar al seu costat, li va rodejar el coll i va intentar animar-la, fins que va acabar plorant ella mateixa. Va arribar tard a la feina i va haver d'aguantar la renyina de la senyoreta Simmons diverses vegades al llarg de la jornada, ja que la seva ment estava ocupada a pensar com podria arranjar el vell vestit negre de la seva mare per a la senyora Davenport. Així que, quan va arribar el dia del funeral, la vídua estava curosament vestida de negre, cosa que va satisfer una mica el seu pobre cor enmig de la pena. En Barton i en Wilson la van acompanyar i el funeral fou simple però correcte. Capítol 13. Contes de viatger. 4 o 5 dies després, la Mary mirava per la finestra quan va veure passant Will Wilson. Es va alegrar de veure'l perquè de petits eren amics. «Vinga, Mary, agafa el barlet, el xal o el que sigui que les dones us poseu per sortir. M'han enviat a buscar-te i mai perdo el temps quan compleixo ordres». «On vaig?», va preguntar la Mary. «No molt lluny, aquí al costat, a la casa del vell Job Legh. La meva tia volia visitar aquests amics i després venir-te a veure tu, però el vell senyor sembla decidit a celebrar una vetllada especial i ens vol a tots allà. On és el teu pare? Ell també ha de venir». «És fora, però deixaré un encàrrec per a ell. Hi ha algú més a casa d'en Job?» No, la meva tia Jane no ha pogut venir i en Jem... No sé què li heu fet, però és la persona més deprimida que he vist». «Aleshores ha tornat de Halifax?» «Sí, de cos ha tornat, però crec que s'ha deixat allà el cor i la llengua segur. Fins i tot es nega a menjar, cosa que entristeix molt la meva tia». Van arribar a casa d'en Job, que estava molt content d'exercint d'amfitrió. Mentre es movia d'ací d'allà, parlava detingudament amb el jove mariner, intentant extreure d'ell notícies d'història natural dels diferents llocs que havia visitat. «Doncs, si li agraden les larves, mosques i escarabats, no hi ha millor lloc que Sierra Leone. Ens els bevíem a la beguda i no podies evitar empassar-te'ls amb el menjar. Mai vaig pensar que a algú li poguessin agradar aquestes fastigoses i viscoses bestioles. Jo el que sempre he intentat veure són sirenes. Això sí que és una curiositat». «Les podries estar buscant eternament», va dir en Job en un to baix de menyspreu que va arribar a orelles del mariner. «No tan lluny, mestre, només a les latituds correctes, on fa més calor». «Explica'ns», va dir la Mary. «Buh, buh», va dir en Job el naturalista. Ambdues exclamacions van determinar en Will a seguir amb la història. A l'illa de Shatman, alguns homes van agafar un bot per acostar-se a terra i quan hi eren a prop van sentir un soroll particular. Van mirar al voltant i van veure una sirena asseguda en una roca, prenent el sol. «Com era?», va preguntar la Mary, meravellada. En Job va agafar la pipa i va començar a fumar fent molt de soroll per demostrar que la història no mereixia ser escoltada. En Jack Harley solia dir que era molt bonica i amb una cosa molt especial. Tenia el cabell del color verd de l'herba brillant. Van remar cap a ella pensant d'agafar-la. Ella s'estava pentinant i els feia senyals mentre amb l'altra mà aguantava un mirall. «Quantes mans tenia?», va preguntar en Job. «2, com qualsevol altra dona», va respondre en Will indignat. «Oh, creia que feia senyals amb una mà, es pentinava amb l'altra i aguantava el mirall amb una tercera», va afegir en Job amb una calma provocadora. «No, volia dir una cosa rere l'altra com qualsevol hauria entès». «Bé, Mary», quan els va veure a prop, per temor o no sé per què, va canviar d'opinió. Es va llançar a l'aigua i va desaparèixer. Però amb les presses de marxar es va deixar la pinta i un dels homes la va agafar. A bord del John Crupper, en Jack Harley es pentinava cada diumenge amb aquella pinta. «I com era?», va preguntar la Mary, imaginant pintes de coral amb tatxes de perles.
La veritat és que, si no hagués estat relacionada amb una història així, no l'hauries diferenciat d'altres pintes normals. Ja m'ho pensava, va dir en Job amb sorna. El mariner es va enfadar, però la Mary el va animar a explicar més coses. Per a què, Mary, si la gent no em creu? T'ho diré només a tu. Una vegada vaig veure un peix volador. Ah, jove, ara sí que dius la veritat. Vaja, em creu quan dic que he vist un animaló meitat peix i meitat ocell i no em creu quan dic que puc haver vist bèsties com les sirenes, meitat peix, meitat dona. Per a mi, tan estranya és una cosa com l'altra. És un exocetus, un dels malacoptergi abdominales, va dir en Job amb molt d'interès. Vaja, vostè és un d'aquells que mai coneix les bèsties si no els anomena pels seus noms. Si ho hagués sabut, hauria cristianitzat la sirena d'en Jack amb algun galimaties com Mermaidicus jacharlinensis. Però, tornant al peix, en tinc un de dissecat i si vostè el vol, li dono. Només m'agradaria que em donés crèdit amb allò de la Mermaidicus. Si donar crèdit a la història de la sirena hagués sigut la condició per rebre el peix volador, en Job Legh, sincer com era, hauria fet veure que ho creia. En Job volia demostrar la seva gratitud, però no sabia com. Temia que el jove no apreciés els seus tresors. Què podia oferir-li? Podia demanar a la Margaret que cantés, i així ho va fer. La Mary es va divertir veient com el jove mariner s'asseia embadalit, la boca, els ulls, tot obert per captar cada so. Per primera vegada va creuar la ment de la Mary la idea que seria possible que la senzilla i petita Margaret, tan poderosa i reservada, pogués tenir poder sobre el cor de l'atractiu, gallard i animat Will Wilson. També en Job va canviar ràpidament d'opinió sobre el seu nou convidat. Allò del peix volador havia sigut un punt a favor seu, i la seva evident admiració pel cant de la Margaret va fer la resta. Era divertit veure'ls, ara, tan educats l'un amb l'altre. «Quan t'embarques?» va preguntar la Mary. «No ho sé segur. El nostre vaixell salpa cap a Amèrica del Nord. Un company m'ho farà saber quan es fixi el dia. Però primer he d'anar a l'illa de Man, perquè ho vaig prometre al meu oncle». La vetllada es va acabar i la Mary va tornar a la tranquil·litat i la soledat de la seva ombrívola i llòbrega casa.